Aquest vídeo serà un tutorial sobre com forrar llibres, perquè sempre que arriba el setembre comencem a forrar, els llibres acaben plens de bombolles i arrugues i ens passem tot el curs jugant amb les bombolles i les arrugues. Per tant, he trobat la solució miraculosa per evitar això. Necessitarem un llibre, paper de folrar, un regle o un escaire, qualsevol cosa rígida i amb una superfície completament recta, i major al llibre. I unes tisores. El primer que hem de fer és comprovar que el paper de folre mesura més del doble d'amplària i és més alt que el llibre d'altura. El col·loquem i el desapeguem. Per la part que s'apega, mirant cap amunt. Com que no s'aguantarà, l'hem d'aferrar amb cel·lofà, amb cinta adhesiva. I el despeguem un poquet i dobleguem el paper, com es pot veure. I ara apeguem el llibre un poc, uns centímetres, i el girem. I ara acabem d'apegar bé el plàstic per la part de darrere i girem el llibre completament, com toca. I amb l'ajuda de l'escaire anem estirant de la part que no s'apega perquè es vaig apegant, i amb l'ajuda de l'escaire el que fem és apretar el plàstic contra el llibre de manera que no es formen bombolles, i que podeu comprovar que està bé. I ara tallem els plàstics dels costats per a poder apegar-los per dins i que quede bé. Ho fem amb cura. I ara apeguem el llom i la part de darrere, la contraportada. Es fa el mateix, es fan les vores i ja està. Bueno, acabem d'arreglar els costats del llom i ja està el llibre fet. Com podeu veure, no hi ha cap bombolla, podeu veure en el reflex de la llum, ni en el llom, ni en la portada, ni en la contraportada, ni en cap lloc. I espero que aquest tutorial vos hagi servit d'ajuda.